El Terrassa Futbol Club vol passar pàgina a la derrota contra la Unió Esportiva Figueres i ja pensa en tornar a recuperar el camí de la victòria. Aquest diumenge a les 12 del migdia té una bona oportunitat al camp del Cué, al Castelldefels. El tècnic David Pirri veu l'equip mentalitzat per sumar un triomf que l'apropi de nou als llocs de play-off d'ascens. És un equip fuerte, un equip unido y bueno, yo creo que a veces las derrotas también son positivas y hay que seguir trabajando con la misma ilusión y haciendo lo mismo que venimos haciendo. El partit als Canyars es viurà de manera especial a les banquetes, ja que l'entrenador del Baix Llobregat és Miqui Carrillo, tècnic dels agarencs les dues darreres temporades. Carrillo es va fer càrrec del Castelldefels fa 4 jornades. Va començar sumant 2 derrotes consecutives, però en els 2 darrers partits ha tret 2 empats, a casa contra el Martinenc i en l'última jornada a 0 al camp del Vilassar de Mar. Tot i la delicada situació a la classificació amb només 5 punts, David Pirri adverteix del perill del seu proper rival. Un partido intenso, un partido en el que van a haber pocos errores, en el que ellos quieren salir de abajo y en el que ellos no van a dar ningún balón por perdido y hay que estar muy atentos en el balón parado y en situaciones en las que otros partidos pueden estar más tranquilos, pues en esta yo creo que debemos de estar muy concentrados. Ahora mismo para ellos son todos los partidos finales y para nosotros no tiene que ser menos. Para nosotros todos los partidos deben ser finales y todos los partidos deben ser el último para nosotros si queremos estar cerca de los mejores. El tècnic del Terrassa no té baixes per aquest partit, que serà dirigit per Òscar Carballo Vázquez i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa.